Jaume? Bueno, ha sigut una conversa molt interessant, hem parlat de moltes coses. Bueno, a mi m'agradaria recalcar bàsicament que totes les iniciatives que hi ha a Terres de l'Ebre sobre economia social i cooperativisme s'estan aglutinant a través de l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre, que està en posta. Els objectius de l'Ateneu són una mica fomentar empreses de l'economia social i reforçar les que ja hi ha. Som Mobilitat, de fet, ha arribat a Terres de l'Ebre gràcies a l'Ateneu, que vam provocar una xerrada i a partir d'aquí vam ser capaços d'organitzar-nos entre una fundació i una cooperativa de treball el fet de tenir un cotxe compartit, no? I començar a treballar aquesta iniciativa, que és molt interessant. I bueno, més que res, empoderar la gent que si pensa que aquestes coses són interessants, doncs dedicar-li una mica de temps i veure quina d'aquestes opcions es pot anar sumant, perquè realment a Terres de l'Ebre tenim un potencial molt interessant, tenim un territori que està dintre del que cap molt verge, tenim mar, tenim muntanya, tenim naturalesa, hi ha grups de consum de productes ecològics, hi ha el tema de cooperatives, s'està parlant de cooperatives d'habitatge també des de l'Ajuntament d'Amposta, doncs animar a tothom a que segurament hi ha alguna cosa que li caça amb el seu dia a dia i és un món que també és una mica addictiu, quan entres i comences a sentir-te bé i còmode per començar a fer les coses d'una altra manera i realment més en sintonia del que pensem, perquè la majoria de la gent pensem que aquestes opcions realment són millors per a individualment i col·lectivament, doncs et fan sentir millor, doncs animar a tothom a que s'introdueixi en totes aquestes coses i a ser una mica més feliços tots. Enric? Molt bé, jo també en la línia de Jaume animo la gent a que ens obriguéssim, ens parléssim, creéssim en xarxa i com diu Jaume, al territori hi ha moltes iniciatives, hi ha cooperatives de consum, hi ha Som Mobilitat, Som Energia, Som Connexió, que és a nivell de Catalunya, però que qualsevol se pot apuntar. Està l'Ateneu Cooperatiu, ara dins de, per exemple, els grups de consum se vol fer un projecte més global i més aglutinador del territori per aglutinar també productors i consumidors i hi ha coses que es mouen i el que jo demanaria a la gent és una mica d'obertura de mires i que ja se sap que quan tu participes en una cosa col·lectiva hi ha rifirrafes a vegades i els egos de les persones a vegades mos fan anar, o sigui, de dir no, això jo ho veig així, això és així, no hi ha manera, tampoc no passa res, és tan lícit com compartir i ser més flexible, però estos moviments així socials i aquestes dinàmiques a la gent ens fan aprendre a compartir, ens fan aprendre a crear coses entre tots que són moltes vegades més productives, allà on tu no arribes sempre hi ha algú que hi arriba. I per acabar faig una falqueta de publicitat de la segona volta, animo tothom a que anéssiu a la segona volta, ja ho he dit, però ho torno a repetir, que és una entitat, és un lloc on podeu comprar coses de segona mà i també podeu participar en voluntariat i us rebrem en les mans obertes. Jo voldria animar tothom a que s'independitzi de les elèctriques. S'independitzi és més fàcil del que pareix. S'independitzi dels bancs. No demaneu mai en la vida una hipoteca. Busqueu un tros de terra. Feu-vos una casa, que és molt més fàcil del que pareix també. Avui en dia vivim en l'era de l'internet i podeu trobar tutorials de tot. Planteu un hort i treballeu en el que vos agrada i sou feliços. Au. I el Camí? Bueno, jo només volia agrair-vos la vostra participació. Crec que és important debatre, fer xarxa sobre estos temes que ens afecten a tots i que moltes vegades les opcions són desconegudes, per tant, gràcies.
Moltes gràcies. Hem sentit avui la veu de 8 persones, entre les que estan aquí a l'estudi, les gravacions que hem posat, parlant d'energies renovables. Però ja sabeu que us convidem a dir la vostra en el xat que farem aquest divendres 19 d'octubre a les 21:30, a les 9:30 de la nit. L'únic que heu de fer, si no ho heu fet ja, és buscar en Facebook Xarxa Ebre i fer un m'agrada. Juan m'ha posat cara així de Facebook, però és que, en definitiva, hem triat Facebook perquè era el que la majoria de la gent es va demanar per fer-lo. No és que li tinguem especial simpatia, que no se la tenim massa. Finalment, no voldria acomiadar-me sense agrair de nou la presència de Juanma Ruiz, des d'Ulldecona, d'Enric Sebastià de Segona Volta Roquetes, de Jaume Castellà de Pi Amposta, de la part tant de Gessamí Olesa, del nostre tècnic Juan Carlos Fibla i de mi mateix, Vicent Prunyonosa, com a integrants de l'equip de Xarxa Ebre. I a vosaltres, oients, moltes gràcies per l'atenció i fins la propera. T'esperem a la propera emissió de Xarxa Ebre. Ens trobaràs al WordPress, al Gmail, al Facebook, al Twitter, a l'iVox, sempre en aquesta etiqueta, Xarxa Ebre. No oblides subscriure't. Sabràs els temes, les dates i les convidades dels propers programes, així com quan es faran els xats de debat, on contem amb tu. Fins aviat. Seguim fent xarxa.